Simplement se'l va menjar, va escopir la corona del rei i va trepitjar-la trencant-la en 1000 trossets. La llegenda d'en Dracmai, Lluc. L'Àxel era un nen diferent dels que s'acostumaven a veure al poble. El seu color preferit era el rosa, cosa que es feia molt estranya per a la gent del poblat, ja que als nens, en teoria, només els agradava el color blau, o això era el que semblava. Així millor, Xaima. Soc la Covid-19. Per a tothom, un virus nou. No tinc ni fre ni cura. Ningú no em captura. Coronavirus segur. Estic confosa, avorrida també. Perdo el temps i no sé què fer. El full està en blanc, el full està en blanc. L'estoig veig obert. Jo busco idees, més no trobo res. Posar-se en acció, de Sheila.